Bé, doncs hem vingut fins a Pego perquè ja que ha resultat pràcticament impossible que poguera vindre la Gossa Sorda a replegar el premi en persona perquè demà just comencen la seva nova gira presentant ja el nou disc, que ara ens preguntarem una miqueta. No passa res, nosaltres hem vingut a Pego a donar-los el que ha sigut el premi del Bloc Jove de la Safor d'enguany. Doncs estem així amb dos dels components del grup de la Gossa Sorda, Pere Joan, que és el dolçainer, i amb Josep Nadal, que és el cantant. Dir que estem molt agraïts a la gent del Bloc Jove per haver-nos donat este guardó, que pareix un trofeu de futbol, la veritat és que està molt xulo. El penjarem per ací. La veritat és que no ens han donat massa premis en esta vida. Abans la veritat és que me'n donaven més i ara portem uns anys que ja no ens donaven massa premis. És molt d'agrair haver rebut aquest premi de part de gent tan propera com la gent de la Safor i del Bloc Jove. Un dels motius pels quals, i tants els motius pels quals es va decidir també realment donar-vos el premi a vosaltres és perquè a través del que ha sigut la música i la música que esteu fent, estem fent-los arribar un missatge i estem fent-los atractiva també escoltar música en valencià. No sé com ho heu viscut vosaltres des que el grup es formà, perquè per allà el 98 o el 99, així a Pego, fins ara quasi 10 anys de trajectòria. Bé, no sé, ho hem viscut d'una manera natural, no, tampoc no... Vull dir que sempre comentem que com totes aquestes coses ja portem 10-12 anys i sempre ha sigut tot així a poc a poc. Ha sigut currat i durant molts anys estar treballant i més que res perquè som un grup d'amics que hem estat junts durant tot aquest temps i ara ens hem consolidat un poc. Que nosaltres simplement som una part de tot això, del reviscolament del nostre país valencià i ja està, tampoc... Vull dir, en aquest sentit, nosaltres fem un poc el que creiem que tenim que fer i els fruits que puga donar això a nivell social, a nivell polític, evidentment estarem molt satisfets, però sabem que no és només gràcies a nosaltres. I m'agradaria preguntar-vos sobre el nou disc, què trobarem de nou, què trobarem de seguiment, hi ha un trencament, I demà comencem la gira, com havien dit, del nou disc, que eixirà el 24 de maig, i res, que ja podreu escoltar-lo i donar la vostra opinió. Jo que he portat una guitarreta i la dolçaina ja per fet un premi. Ara fer un premi. Una cosa, en primícia. Bé, anem a trobar un nou disc, l'últim heretge, que és així com li hem posat al final. El disc és una mica més dur en tots els sentits, no? Trobarem de tot. Més crític vols dir, també? Pot ser, sí que és més crític en algunes coses, és més crític i també més dur a nivell musical, encara que trobarem de tot, des de cançons més de reggae de tota la vida fins a cançons de punk i hardcore. I jo realment sempre he vist també que les lletres vostres han reflectit molt la preocupació o simplement, no sé, la denúncia del que se pot considerar injust. És a dir, que nosaltres mateixa hem trobat també com un recurs a l'hora de fer arribar als nostres joves que igual a través de la música sembla que obrin ja no només els ulls a la realitat, no? Sinó també les orelles. Si tot i que n'hi ha 2 o 3 cançons que parlen del País Valencià inequívocament, este disc és més, d'alguna manera és més global, no? Perquè sí que ens hem donat compte de que moltes de les coses que estàvem parlant nosaltres fa molts anys en el tema de defensar el territori, contra l'especulació i tal, vegem que no era una cosa que ens afectava només a la Marina Alta o al País Valencià, sinó que és una cosa que ha afectat al món sencer i que tota aquesta economia està d'alguna manera fent caure les economies de molts països, com ara estem veient a Grècia o com va passar prompte a l'estat espanyol. Tota aquesta bogeria d'anar... Que hem globalitzat el propi desastre. Sí, nosaltres, per desgràcia, resulta que el País Valencià, almenys junts als grecs, som la punta de llança del desastre. I per això aquest disc és una mica més global que tots els anteriors que havíem fet. No res, jo només agrair-vos que ens hàgiu acollit també, que agraïm molt també que hàgiu acceptat el premi amb aquesta alegria i que hàgiu estat disposats a estar així xerrant un ratet, promocionant també una miqueta el disc. Donar les gràcies a la gent del Bloc Jove pel premi, però també perquè en els temps que corren sembla ser que és molt difícil que la gent jove entre en política i que
Jo personalment penso que fa falta que la gent jove s'impliqui en qüestions polítiques i socials, sigui des del Bloc Jove o des d'altres llocs, no? I per això també vos dono les gràcies. Salutacions de part nostra i de la resta del grup, que no podem estar perquè a aquestes hores estarem en Elx a punt de fer el primer concert. I a passar-ho bé. Salut i força. Salut.